Guilherme, como é isso? Há videoclipes que as mostram? Não. També en diuen que no, no, això que heu vist és una filmació que vam fer una televisió local. Sí. I ens van gravar fent aquest tema en directe en un estudi, molt xulo. Jo no ho consideraria ben bé un videoclip. Era gravar una cançó i us estàvem filmant. De fet, forma part de tot un reportatge, sí. També, que sortia un altre grup de música, sí. I es feia un homenatge, em sembla, a un poeta. Això no ho sabia. I entremig de... Sí, era com amb mímica. Era mut, el videoclip no es parlava, eren tot imatges, sí. I entremig d'aquestes imatges sortien dos videoclips de... Bueno, dos videoclips, dues cançons també gravades en aquest mateix estudi de Conxita, un grup que fa pop, i dos més de nosaltres. Molt bé. Joan! Per què traieu vinil si ningú té l'aparell? Com que ningú té l'aparell? L'aparato. L'aparato. L'aparato ningú el té. Qui té l'aparell? Hi ha gent que té l'aparell. Sí, hi ha gent que té, que el té. Sobretot perquè hi està tornant, però hi ha gent que sempre ha tingut aquest culte a l'objecte. No només al que seria la qüestió sonora, o sigui, la música en si, sinó també l'objecte. I realment perquè creiem, això a la indústria discogràfica no li farà gens de gràcia, però que el tema CD està molt obsolet. Perquè la gent, i jo mateix, i tothom, i jo em compro molts discos. Ah. Vull dir, no em descarrego perquè m'agrada la música, perquè em dedico a això i perquè crec que s'han de comprar els discos. Però de tota manera jo porto la música en un iPod. La tinc com... Com arxius. Sí, però m'agrada l'objecte i tal. Els compres i te'ls passes. Sí, me'ls passo. Però el CD sí que realment... Bueno, és que a mi se m'han ratllat moltíssim. CDs que et compres i fa molta ràbia. Això també, eh? És un altre element a tenir en compte. Sí, ho hem fet per una qüestió filosòfica. Sí, això sí. Digues. I jo, si se'm ratllen els CDs, els fico a l'ordinador... Els de Camilo Sesto, no? Aquest és de mi mare. Ah, ja tinc copiat. Si ja em ratlla, em fico a l'ordinador, els copio i ja està. Clar. I ja no està ratllat. Clar. Molt bé, ja ho provem. Va, Aina, va. Vale. Per què vau escollir Safanòria i no Tomacòria? Tomacòria, mare de Déu. Tu t'has quedat amb això, eh? La Safanòria al cap. Però que no ho va treure, per què Safanòria? Farem una cançó que es digui Tomàquet per tu. Tomàquet. Bueno, de fet, tenim una que es diu Escudellàton. Sí. Aquesta també té... Això és nom de superheroi, eh? És un reggaeton en català, però fet en l'època que començava a estar de moda. I llavors era... És el primer i únic, potser, reggaeton en català? Després hi ha gent que ha fet coses. Sí, alguna coseta. Però bueno... L'Estanislau Verdet ha fet alguna cosa... Bueno, després va passar tot allò del xiqui-xiqui, que no és en català, però vaja. Llavors és un tema que em va quedar allà per la història, perquè on hi hagi les recopilacions de reggaeton català, que ell s'ho dirà. Molt bé. Va, anem a veure frases que tenen ells en el disc. Per exemple, la cançó Televisió diu: si de veritat sabem plorar, per què mirem televisió? Perquè no hi és el Marc, que va fer aquesta cançó. Tan malament està la televisió, no? No, ve una mica en el sentit, ve una mica en el sentit de... que a vegades mirem la televisió que ens fa perdre el contacte entre les persones, no? I realment una mica el punt alienant, no? No fem res a casa si no hi ha la televisió. Bueno, doncs que la televisió anul·la, en aquest sentit anul·la, no? I mirem a la gent com té sentiments a través de la televisió. Dic, no, vull dir, les persones estan al teu costat, atenció. Vosaltres dineu amb la tele oberta, sopeu amb la tele... Sí? Sí, però sempre miro les notícies. Jo al vespre miro les notícies, jo migdia els Simpsons. Los Simpsons. I no preferiu parlar amb la família, a veure com ha anat el dia i tot això? És que ho fem, perquè com jo prefereixo parlar que mirar... A veure, si ho fa bé, prefereix parlar amb la família? Molt bé, va, una altra. No, de lo que m'ha passat a l'escola després em diuen que caigui menys. Anem molt bé, també. Això no hauries d'explicar, que llavors el teu pare se'ns enfada. Molt bé, els mateixos punts de vista... Però s'està rient. Està rient. Els mateixos punts de vista quan canvies de canal. Tothom opina igual, ja, també? Totes les televisions diuen el mateix?
Ho he de tornar a dir, això. Clar, és que ara ens estàs posant una mica en un parany, perquè la lletra... Té un punt polític. Bueno, és que té un punt polític... Tu pots parlar de tot, que no passa res. No, perquè els canals de televisió moltes vegades estan... Bueno, tenen unes línies polítiques molt clares de gent que inverteix diners i reflexen determinades filosofies polítiques i això es veu, no? I es veu plasmat, no? Com és que d'una mateixa notícia tots els canals diuen la mateixa cosa, no? I que no es miren altres punts de vista, no? O sigui, aquest pensament únic, no? Que està plasmat amb la televisió, no? Hem d'escoltar la notícia i llavors opinar nosaltres, no? Una mica? No, és com ja ens venen, no, és com ja ens venen la notícia, realment, no? I que a vegades, moltes vegades, si mires a premsa alternativa o mires altres canals, veus que realment potser no és ben bé allò, no? I passen moltes més coses pel món, més important que ni l'estrella. Quasi que diria que la televisió diu molt menys de la veritat. O diu la veritat a mitges o una part d'aquella veritat. El que li interessa. Això en tots els mitges de comunicació. Exacte. Molt bé. Com que suposo que serà l'últim meu programa de televisió, quan després de que em facin fora, Guillem, va, pregunta. Ai, no te'n queden més. Algú li queda alguna ja? Mira, anem acabant, Espera, d'hora. Va, que s'ha de pensar. Per cert, teniu el vídeo aquest de la barqueta, era, el sí. que comentàvem abans. Jo tinc una pregunta. Espera, el vau fer algú de vosaltres dos? El vaig fer jo. Val, això, podríem dir que és... Ell és l'ànima. Em fa por preguntar-te això, Podríem dir que és videoart o no? No. No, jo ni mica. Ara digues no. No, ja ho pots dir-ho, sí. No ho sé què. Ves. És una prova. No preguntis, la pròxima vegada no preguntis. Per mi va ser molt divertit, perquè tampoc no faig coses d'aquestes, però vaig agafar una mica la imatge de tot, perquè dins del vinil també hi ha tot unes fotos que tenen a veure amb referents nostres o qüestions culturals i tal, i vaig utilitzar tot això. És més com una qüestió de... com un conglomerat d'imatges, no? Sí, no sé si és vídeo d'art, no ho sé. No ho hauria de dir jo tampoc, però jo m'ho vaig passar molt bé. Fer el videoclip ajuda a la que... A mi el que m'ha passat de vegades és que escolto una cançó que no he vist el videoclip, i llavors veig el videoclip i dic, hosti, si jo m'imaginava una història totalment diferent. Tampoc, no? En aquest cas jo penso que va bastant lligat, eh? Sí? Que s'entén, bueno, es juga una mica amb la lletra i amb la nostra imagineria, no? O sigui, amb el nostre món visual i de... I parlant d'això, del videoclip, ara tot això d'internet suposo que permet que almenys grups que no tenen tants mitjans com per sortir pels mitjans comercials o que no surten pels mitjans comercials puguin arribar a molta més gent, que ha facilitat les coses, no? I tant. No. Sí, bueno, sí. A dir. Com a difusió, sí. Sí, no? Ara que després la gent vagi als concerts a veure-ho, això ja és una altra... Però està clar que l'accés és molt més fàcil. I tant. Però tothom té... O sigui, també les majors, o sigui, les grans companyies també tenen aquest mitjà. Control d'internet i... Mitjà. O sigui, control. O sigui, també tenen la possibilitat de posar-lo. I, de fet, quan et connectes a internet reps molts inputs que... O sigui, has de també seleccionar, no? És com el tema tele i tot això. O sigui, has de dir, val, has de buscar-te tu els teus canals, perquè sí, a saco no. No trobes, has de buscar. Perquè vosaltres, quan escolteu música, per què l'escolteu? Perquè us ho ha dit un company de l'escola, l'heu vist per la tele, per la ràdio... Perquè els he entrevistat. Perquè els has entrevistat. I vosaltres? Quin luxe, no? Només escoltes la música que he entrevistat. Primer l'haig d'entrevistar i després en parlarem, si l'escolteu. Molt bé. Però t'han agradat tots els que has entrevistat? Molt bé, tu. Ja va bé, almenys escolta'm música de... Bona. Molt bé. Algú li ha quedat alguna pregunta pendent? No. No? Bueno, doncs... Sí. Doncs va, fes-la. Per què li heu ficat de color taronja al vídeo? Perquè esteu... Perquè és més tuning. No, perquè deu ser perquè hi ha la pastanaga que és taronja i hi ha per fer... No, perquè és més tuning. Clar. No, per què serà? Perquè la pastanaga és blava? Llavors, a veure, per què és? Per la pastanaga o perquè és tuning? A mi, jo em quedaré amb perquè és tuning. Perquè és tuning. Veus? I tu? Jo amb ells no els veig gaire túnings, eh? Jo em quedo amb el concepte pastanaga. El concepte túnic m'ha marcat. Vostè és l'anaïn. Tu has de... Ara, quan tinguis una estona, t'agafes el vinil i... Aviam què et transmet tot a l'objecte. A mi túnic. A mi pastanaga. Pastanaga, veus? I tu, Guillem?
Hi ha tot unes fotos, és molt divertit. Tindrà ja tot unes fotos i tal. El paper marró, anem amb els dibuixets.